és notícia. El Solsonès dona suport a la convocatòria de consulta del proper 9 de novembre. Aquest dilluns s'ha aprovat en el ple extraordinari al Consell Comarcal del Solsonès la moció de suport explícit a la convocatòria de la consulta del proper dia 9 de novembre. Durant l'acte, presidit pel president del Consell del Solsonès, Joan Solà, hi ha hagut la lectura de la moció per part del secretari i, posteriorment, una emotiva aprovació per aclamació de tots els membres del Consell. El que farem avui és mostrar el nostre suport, si us sembla bé, que crec que sí, a la convocatòria de consulta del 9 de novembre de 2014, per una cosa tan bàsica, tan senzilla, com és decidir lliurement el futur de Catalunya dins dels nostres drets democràtics que és votant. Aquesta acció reivindicativa és una iniciativa promoguda des de l'Associació de Municipis per la Independència i l'Associació Catalana de Municipis i adoptada per molts ajuntaments catalans. Aquests acords, un cop aprovats, es traslladaran al president del govern espanyol, al president del Congrés de Diputats, al secretari general de les Nacions Unides, al president del Parlament Europeu, al president del Consell de la Unió Europea i al president de la Comissió Europea, amb la voluntat d'enfortir el procés i legitimar la consulta del 9N. Paral·lelament a aquest acte, aquest vespre se celebrarà un ple extraordinari a l'Ajuntament de Solsona, amb el mateix objectiu. A la mateixa hora també hi ha convocada una concentració davant de l'Ajuntament en motiu d'aquest ple de suport, organitzada per la CUP, l'ANC i el Casal La Fura. Amb aquest acord, l'Ajuntament de Solsona es compromet a facilitar tots els recursos i eines necessàries per fer possible la convocatòria de la consulta, com també fa una crida a la participació.